Aquest dijous, la Fundació Universitat Internacional de la Pau protagonitzarà la tercera edició de la Biblioteca Humana, un projecte que compta amb la participació de prop de 70 joves, alguns de l'Institut La Serreta de la nostra ciutat. Es tracta, bàsicament, de posar sobre de la taula diverses qüestions o problemàtiques globals que sorgeixen a partir de converses amb persones llibre. Ara explicarem què és això de persones llibre. Amb aquesta edició es tractaran temes d'absoluta actualitat. Per exemple, el procés de regularització de les persones migrants. Ara també en parlarem de tots aquests temes. Es fa en col·laboració aquesta Biblioteca Humana, evidentment, amb l'Institut, amb la Serreta i també amb el Servei de Cooperació de l'Ajuntament i amb el suport de la Diputació de Barcelona. I per explicar-nos en què consisteix aquest projecte, avui ens visiten 4 alumnes d'aquest institut. El Mohamed Taha, molt bon dia. Bon dia. El Lluc Costa, molt bon dia. Lluc, benvingut. Bon dia. La Leire Fernández, molt bon dia. Bon dia. I la Fàtima Mefta, molt dia. Bon dia. I també, evidentment, acompanya aquests alumnes la coordinadora pedagògica de l'Institut, Mariona Movilla. Molt bon dia, Mariona. Bon dia. Moltíssimes gràcies als 5 per venir. De seguida també parlarem amb la Carla de la Fundació La Pau, perquè és qui organitza o qui us ha ajudat, a fer aquesta activitat. Anem a començar pel més bàsic, Mariona, que és com han treballat aquests alumnes. Jo deia que eren prop de 70, no sé si aquesta és la xifra, més o menys, del... Bueno, 70-80 seran els convidats que vindran a fer de persones lectores. Els alumnes que han treballat pròpiament organitzant la Biblioteca Humana com a tal han estat uns 35, més o menys, que són alumnat de quart de l'ESO, dels itineraris social i de l'itinerari humanístic. Llavors aquests dos grups han anat treballant el que és l'organització de la Biblioteca Humana. Quant de temps porteu treballant aquest projecte perquè sigui una realitat, diguéssim, dijous, no? Sí, bueno, prèviament a treballar el que és la Biblioteca Humana, l'alumnat de tot quart de l'ESO ha treballat uns tallers que es diuen Teixint xarxes, que també els organitza la Unipau, la Universitat Internacional de la Pau. Llavors han vingut durant, diria, 6-7 sessions, educadores de Unipau, a fer tallers per treballar tot el tema de drets humans, cultura de la pau, comunicació no violenta, tolerància. Llavors, ells han tingut aquest treball previ. A partir d'aquí, després comencen els tallers propis de Biblioteca Humana, que aquests tallers es fan aquests dos grups, el de l'itinerari social i el de l'itinerari humanístic. Llavors, amb aquests tallers, ara que us expliqui... Sí, ara li pregunto a ells i elles. Amb més detall, però ja han treballat més el que és l'organització d'aquesta diada, que serà aquest dijous, no?, de Biblioteca Humana. Ho fareu a l'Ateneu, si no m'equivoco. Ens deia la Mariona, abans de començar, que vosaltres dues, Leire i Fàtima, us heu encarregat més de, diguéssim, de l'apartat comunicatiu, que no és fàcil, ja us ho dic, que no és fàcil, de qualsevol projecte. Expliqueu-me què és el que heu fet vosaltres concretament. Doncs nosaltres fem entrevistes a les persones llibres o companys o professors i també ens encarreguem de fer vídeos i fotos per fer un vídeo de YouTube després. També ens hem organitzat més per fer les cartes i tot per al dia de l'Ateneu, per poder estar més organitzats i que els grups puguin anar bé i no passi ningú lío, ningú problema ni res així. Explica'm això de les cartes. Què són les cartes? Nosaltres hem agafat unes cartes al Canva i les hem modificat per cada persona llibre sàpiga el grup on té que anar i així, per exemple, no es perd i no passa res i està tot organitzat i s'acaba tot el temps i ja està. Deia la vostra professora que sou uns 35, no? Com us heu dividit? Com heu organitzat aquests grups? En funció de què us heu dividit, no? Per exemple, vosaltres us heu encarregat més de la comunicació, perquè us ho han dit o perquè vosaltres heu dit no, a mi m'agrada aquest tema, ho faig jo? Nosaltres ens van dir què volia ser i doncs vam escollir nosaltres dos i 2 altres nens i ja està. I la resta doncs s'han dividit en persones llibres i ja està. Ara li volia preguntar, ara li preguntaré a la Clara per això del tema llibre, però expliqueu-me a vosaltres què és això de persona llibre, perquè suposo que la gent... Mohamed, Lluc, podeu parlar, qualsevol dels dos. Expliqueu-me a qualsevol dels dos què és això de la persona llibre. Lluc, per exemple. Una persona llibre és, com bé diuen, una persona que ha tingut algun tipus d'història o de problemàtica a la seva vida i que surt perquè explicar als nens perquè no es torni com a repetir la seva història, ni que torni a passar. Posa'm algun exemple, Mohamed. Bueno, a mi m'ha tocat la mare, que és un noi trans que ve de Brasil
i bueno, que ha patit molt perquè això de ser trans i tot això en un país com és Brasil, a Sud-amèrica, pues no es porta bé, no? I ens ha explicat que també va créixer en un entorn dolent, amb drogues i tot això, i llavors que va decidir migrar a Espanya i ara es dedica a l'art i tot això. Clar, a partir d'aquests casos, no? D'aquestes persones lliure, podeu tractar tota una sèrie de temes, com jo deia al principi, no? Ara parlaves, Mohamed, d'aquesta persona que és trans i que al seu país doncs, tenia tots aquests problemes, i podeu entendre, no? O es pot parlar, o es pot debatre, o es pot proposar, parlar, per exemple, sobre per què les persones marxen de casa seva, no? No sé si això ho heu fet a classe, eh? Sí. Sí? Heu debatut, heu parlat d'aquests temes. Sí. Jo he posat aquest tema com a exemple, però heu parlat d'altres temes que són ara d'actualitat o que us preocupen o que la pròpia Biblioteca Humana dona per parlar, no sé. Sí, Explica'm. ens hem ficat més així perquè les persones lliures, cadascuna té la seva història, i per exemple estava l'Oriol o el Moja, que el Moja va immigrar des del Marroc i l'Oriol va patir violència a casa seva per part del seu pare. Llavors nosaltres ens vam investigar més, vam treure més informació per poder fer el que serien les presentacions per al dia de l'Ateneu. I així es podia saber més o menys com és la història, intentar empatitzar amb aquella persona i tot això perquè no torni a passar. Doncs mira, ara que dius la paraula empatitzar, deixa'm que saludi a la Clara de la Fundació Universitat Internacional de la Pau. Molt bon dia. Hola, molt bon dia, com esteu? Com esteu, i tu? Molt bé, molt bé. Mira, tenim aquí els estudiants de la Serreta que m'estan explicant molt bé tot aquest projecte de la Biblioteca Humana que fareu el dijous aquí a l'Ateneu de la ciutat, i parlava, per exemple, de la paraula empatitzar i de tots aquests valors que estan treballant i tots aquests temes que estan treballant, que suposo que és l'objectiu bàsic d'aquest projecte, no? Sí, en realitat ho estan explicant molt bé ara el que estava escoltant a l'alumnat. L'objectiu del projecte és apropar aquestes històries perquè les coneguin de primera mà i veure de quina forma es poden trencar aquests estereotips i aquestes idees preestablertes de determinats col·lectius que estan en situació, que reben violències i que estan estigmatitzats, i d'aquesta manera generar aquest espai de reflexió i de diàleg amb l'alumnat i connectar també precisament aquestes històries més locals, més concretes, amb qüestions globals que ens atravessen, no? I que estan connectades amb situacions actuals, però també històriques de les violències que pateixen aquests col·lectius. Clar, parlàvem de situacions actuals, Clara, que ara, malauradament, hem de continuar a parlar de segons quines situacions. Vosaltres sou una fundació que precisament us dediqueu a això des de fa moltíssims anys, i precisament aquí al Vallès. Jo no sé si heu vist algun canvi o no en els darrers anys en aquest tipus de projectes que vosaltres feu. Bueno, sí que hi ha una part del discurs que està calant de l'extrema dreta, de discursos més reaccionaris, que sobretot, perquè a més del projecte de la Biblioteca Humana també fem un projecte que existeixi en xarxes, que parlem precisament de tots aquests temes en profunditat durant 7 sessions, des d'eines i metodologies de l'educació per la pau, i sí que estem veient que hi ha alguns discursos que estan calant, no? I que estan permeant de tota aquesta extrema dreta que està als mitjans de comunicació, que està a les xarxes socials, que tenen com que estan operant en una propaganda com molt eficaç, però també sentim que molt del jovent té capacitat també crítica de pensar d'on venen aquests discursos i podem generar aquests espais de debat i de reflexió col·lectiva, que jo crec que té també un impacte positiu per poder trencar, no?, amb aquestes idees que s'estan cultivant. És la tercera edició d'aquest projecte de la Biblioteca Humana. Com han funcionat les altres dues? Bé, la veritat que sempre és un èxit, perquè al final és això, no?, apropar aquestes històries als joves, i també els joves, com que tenim la possibilitat de fer preguntes, d'establir aquest diàleg amb les persones lliures, els motiva i es senten part, no?, també d'aquest procés de construcció del projecte, i jo crec que en aquest sentit ha estat tot un èxit. Sí. Deixa'm que torni a parlar amb els alumnes, perquè clar, hem parlat de la prèvia, diguéssim, no?, del que heu treballat a classe, però expliqueu-me què és el que fareu concretament aquest dijous a l'Ateneu. Qui m'ho explica, va? Leire, vinga. Doncs aquest dijous anirem tots els alumnes de social i l'humanístic de la Serreta,
i doncs explicarem les històries llibres que cadascú ha après. O sigui, per cada grup, doncs, cada persona explicarà a unes altres persones que venen doncs, aquesta persona i tota la seva situació. I a partir d'aquí, què es farà amb això? Perquè, clar, parlareu, posareu sobre la taula tots aquests temes, no sé si després n'extraureu algunes conclusions, és el treball final dels itineraris, què és el que passa amb tot el que feu dijous, vaja? Pues clar, pel que sabem nosaltres és que nosaltres els de comunicació, mentre ells presenten i tot això, farem vídeos per fer un vídeo a YouTube i traurem vídeos així curts per posar-los a l'Instagram de la Unipau i pues, que es quedi així i ja està. Això és el que sabem ara de moment. Digues, Mariana. Sí, el dijous la jornada s'organitza amb 4 lectures. És a dir, ells arribaran a l'Ateneu a les 9, organitzaran una miqueta els espais per preparar, doncs, cada persona llibre tindrà el seu espai assignat. I llavors després els grups convidats aniran a les pròpies lectures, tindran uns 15-20 minuts per escoltar, no, aquesta persona llibre, establir una conversa, i llavors una vegada s'ha fet això hi haurà com una rotació, d'acord? Llavors cada grup passarà per 4 lectures, tot i que són 6 persones llibre, cada grup passarà per 4 lectures, es farà un descans a la meitat i bueno, la jornada serà més o menys així, no? Tindrà aquest funcionament. I estareu tot el matí allà, amb aquests 70-80 m'has dit, oi? Sí, aproximadament. Has dit convidats? Sí, és alumnat convidat, que també és alumnat de la Serreta, del cicle formatiu d'atenció a persones en situació de dependència. Llavors vindran de primer i de segon. Que de fet l'any passat ja van venir també uns altres grups, va tenir molt èxit, va agradar molt, de fet inclús quan va acabar ens deien ostres, m'he quedat amb ganes d'escoltar una altra persona llibre, o sigui que va anar molt bé i aquest any doncs tornaran a venir altres grups també. Jo li preguntava a la Clara quina era la valoració que havien fet, o que feia, no, de les altres 2 edicions de la Biblioteca Humana. Malgrat que falta encara tota la jornada de dijous, què us està semblant treballar d'aquesta manera, treballar en grup, treballar aquests temes, fer-ho d'aquesta manera, amb persones lliure? Què us està semblant, Mohamed? Bueno, a mi em sembla com una idea molt original, perquè mai havia passat això de que vinguessin altres persones a contar-nos la seva història, i em sembla que pot ser molt interessant perquè al final la gent aprèn molt d'això. Jo he après moltíssim i crec que als nois com nosaltres, als adolescents, inclús als nens més petits, els faria falta més xarles com aquestes, jo crec. Lluc, tens la mateixa opinió, suposo, no? Sí, la mateixa opinió. També tu al dia a dia normalment escoltes aquestes històries però per dalt, i quan ve una persona i tu la veus que ha passat per tot això, empatitzes molt amb aquesta persona i et fa reflexionar. Doncs moltíssimes gràcies als 5, en aquest cas, a la Carla que la tenim per telèfon, moltíssimes gràcies per atendre's, Carla, que vagi molt bé dijous a aquesta biblioteca. Moltes gràcies. Que vagi bé. I gràcies ja veurem el vídeo, eh? O sigui, quan el pengeu al YouTube ens aviseu que per suposat el veurem, aviam quina és la feinada que heu fet, eh? Moltíssimes gràcies als 5, que vagi molt bé dijous. Gràcies a vosaltres.